Bon dia. Benvinguts a Crèdit Andorrà, un any més al nostre event, quasi bé estrella de la tardor, que és l'Update. Com sabeu, els que ja heu estat aquí en d'altres ocasions, ens acompanyen l'Alfons Cornella i l'Antonella De Broglia. Avui tenim una oportunitat d'escoltar què s'està fent per aquest món. Sense sortir d'Andorra, que és una sort, venen aquí i ens ho porten, ens ho ensenyen. Aprofitem-ho. A Crèdit Andorrà és just el que pretenem. Creiem en aquest país, creiem en Andorra, no només de boquilles, sinó de paraules, en fets, donant suport al teixit empresarial. Que estem en un dels millors moments de la història. És a dir, mai hem tingut tanta gent formada al món, mai hem tingut tecnologia com la que tenim, mai hem tingut un motor científic com el que tenim al món, mai hem tingut Àsia com està ara. És a dir, és un moment extraordinari, el que passa que cal veure-ho i cal entendre el món com a mercat. O sigui, realment has de veure el món. I un missatge especialment important pels joves de la sala, tot i que al propi govern no li agradarà el que diré, és el moment de sortir, és el moment de córrer pel món, és el moment de veure el món sense cap mena de por. És a dir, és moure's, ja tornaran, però ara toca moure's pel món. Àsia, Estats Units, Europa, el que sigui, perquè estan passant moltes coses. Però el que ens interessa aquí és que apareixen solucions a aquest problema de la fam de temps, algunes d'elles són merament tecnològiques i d'altres, com veureu, són de psicologia, de canvi amb la nostra relació amb el temps. Algunes de caire tecnològic, molt interessants. Si teniu ocasió, us aneu a YouTube i poseu la paraula productivity, productivitat, i 2011. I trobareu aquest vídeo, és un vídeo de Microsoft sobre quin és el futur, com la tecnologia mòbil ens canviarà la vida, i veureu seqüències com, per exemple, aquesta és una noia que arriba a una ciutat, agafa un taxi, en la pròpia finestra del taxi aquí sota li apareix el temps que trigarà en arribar a l'hotel, perquè la finestra és una pantalla, és a dir, la finestra és una pantalla interactiva, i quan passa al costat d'un edifici li queda marcat i li diu: aquí és on tens la reunió demà. Però bueno, en 2007, en el update de 2007 ja hablamos de la ciudad como uno de los temas más importantes de los que estamos viviendo esta época desde cualquier industria. Dijimos en 2007 que ya en ese momento era más la gente que vivía en ciudad que la que vivía en el campo. Y dijimos en ese momento que la ciudad era un lugar que necesitaba una marca que competía con otras ciudades en el mundo y que la verdadera competitividad económica estaba entre ciudades y no entre naciones. Hoy volvemos a hablar aquí de ciudad porque el tema es cada vez más importante, hay vertientes nuevas que es importante decir. Punto uno, la urbanización continúa a un ritmo extraordinariamente elevado y más elevado del previsto. Cada semana un millón de personas deja el campo para ir a la ciudad en todo el mundo y este ritmo está previsto que se siga hasta el 2050 por lo menos. Eso es el estudio maravilloso de McKinsey que se llama 600 ciudades, ¿vale? Identifica cuáles son las ciudades que van a determinar la vida en este planeta en los próximos 10 años. Mirad qué ciudades son, la mayoría no sabemos ni dónde están y desde Occidente no las hemos visto, no las podemos ni imaginar. Mirad aquí. Esto va de Producto Interno Bruto por persona, crecimiento, total población, número de niños, por tanto el futuro. Mirad la ciudad con mayor número de niños, Kinshasa. El 1% de quien vive en Occidente no sabe dónde está Kinshasa y ni siquiera la puede imaginar. Decimos Kinshasa y su mente no ve nada, no sabe ni si está en Asia o en África. Por tanto, ¿qué es una ciudad? Tiene una respuesta nueva que muchas veces ni siquiera es capaz de capturar nuestra imaginación. El món del turisme i tecnologia és un món d'especialistes. I posaré dos exemples una mica radicals, però que mostren que al final, perquè les coses funcionin, algú s'hi ha de dedicar amb cos i ànima. Hi ha una empresa que ha aparegut, curiosament, que es diu Chudelu, que es dedica a gestionar lavabos. És a dir, que el que fa és gestionar els serveis públics, els lavabos públics, que és de les coses més mal gestionades del món. És a dir, que acostuma a ser brut, doncs aquesta gent, el seu negoci és gestionar això. Hi ha una petita botiga, hi ha màquines de vending, és l'especialista d'això. Us puc assegurar que llocs en el qual això és un mal de cap, que hi hagi un especialista que t'ho faci, val la pena. Entráis en el aeropuerto y ponéis el vuelo que tenéis que tomar. Punto. Ya no tenéis que mirar a ninguna pantalla ni preguntar a ningún servicio de información, porque en el iPad sale todo. Situación de vuestro avión, horario exactamente, todas las tiendas que tenéis alrededor, si podéis reservaros una comida que luego os la llevan al gate
y se las podéis llevar a bordo en lugar que comer la horrenda comida de bordo, cuando es horrenda, y cualquier otro servicio relacionado. Si tenéis el coche en el parking, el sistema sabe todo. ¿Cuánto dinero estáis pagando? ¿Os recuerda dónde lo habéis aparcado? Es decir, hay que dejar de pensar porque la aplicación lo hace todo. Mirarla, bueno, si tenéis la posibilidad, lo más sofisticado que hemos visto, y desde ahí el pasajero lo gestiona realmente todo. Entonces, per tant, hi ha una revolució en la interfície de relació amb els clients. Hi haurà una explosió d'aplicacions relacionades amb la banca i coses insòlites com l'aparició de monedes locals. I Andorra és un lloc interessant per parlar d'això. A veure, què està passant? En un moment de crisi com l'actual, el que està passant és buscar una protecció del comerç local, no? Aleshores, el cas més conegut al món és la lliura de Brixton. Brixton és un barri de Londres en el que s'ha llançat una moneda que té fins i tot, s'imprimeix, eh? Fixeu-vos, a més, que en aquest cas surt el David Bowie, que va viure a Brixton. És una moneda que... I que no crea un problema fiscal, perquè en realitat el bescanvies per lliures. O sigui, tu vas amb les teves lliures, 100 lliures, i et donen 100 lliures de Brixton. Per tant, des del punt de vista fiscal és totalment transparent, o sigui, no estàs creant una moneda alternativa, és el mateix. L'únic que només pots gastar-ho a Brixton. Aleshores, el que fa és un sistema de protecció del comerç local. És a dir, aquells diners circulen només per aquell territori perquè no són diguem, acceptats en un altre lloc. Curiosament, els iniciadors d'això és una associació pel medi ambient. És a dir, que el que va buscar és que, diguem, no es anessin a comprar productes fora del barri si es podien comprar al barri. Google ha creat una zona nova experimental que se llama Google Products, que os connecta a l'inventari de qualsevol tienda física, en este caso Best Buy. O sea, yo tengo acceso al inventari de Best Buy como si fuese un empleado de Best Buy. Y esto me encanta, que es todo, tienda física y virtual al mismo tiempo. Eso es como la sede de Vodafone en... o Movistar, me da igual, en Singapur, no me acuerdo cómo se llama la operadora. Entonces, es la tienda física donde se van a comprar teléfonos y hacer contratos, pero luego por la noche todas las paredes se convierten en la pantalla de su tienda electrónica y se compra electrónicamente por la noche. De día la tienda física, de noche fuera, las paredes son las pantallas de un ordenador. Una, per exemple, és, hi ha una empresa de productes de gimnàstica que es diu Tecnogym, que a banda de tenir un catàleg convencional, és a dir, és un lloc on compres aparells de gimnàstica, doncs ha entès molt bé que la gimnàstica no és un producte, sinó que és un temps. O sigui, si no dediques temps, malament rai, i no et compraran un altre producte. Aleshores, és estrany que ells tinguin els seus propis programes d'entrenament per particulars i fins i tot que tinguin entrenadors personals a domicili. Jo crec que aquesta idea és molt interessant per al món de l'hoteleria. És a dir, com diguem, tu ja tens un programa, és a dir, tu ja saps què has de fer, que pot ser una dieta, que pot ser la meditació, que pot ser el que sigui, i que a l'hotel es converteixi en un temps en el que ho pots fer. Tornant al missatge que he dit al principi, de que el problema és com gestionar el temps, l'hotel es podria convertir en un donador de temps. És a dir, en un lloc en el qual pots fer allò que realment sempre vols fer i que no pots fer mai. És a dir, com l'excusa. El que passa que l'hotel t'ha d'ajudar a poder fer allò, per exemple, gimnàstica, que jo, per exemple, que no sóc un esportista especialment, sempre trobo, com que viatgem molt, quan vaig a un lloc i veig que hi ha el gimnàs, a mi no em serveix de res, o sigui, perquè jo no vull que hi hagi l'aparell, vull saber què podria fer allà. No? I fins i tot penso que a vegades tinc temps en els hotels que no tinc durant el meu dia a dia, que podrien ser molt bé la meva introducció en aquest món. I ningú ho fa. És a dir, no es posa realment un èmfasi en el temps que jo estic a l'hotel que no tinc en unes altres circumstàncies. No? Fixeu-vos, per exemple, aquesta és una, els que esteu en el món de l'hoteleria, jo suggeriria que miréssiu això, és molt interessant. És un canvi en el concepte d'un gimnàs, això va néixer a Boston. La idea és que pagues més si no fas gimnàstica. És a dir, si fas gimnàstica pagues menys. Està basat en tot un model psicològic de que el teu compromís és molt diferent a llarg temps, a llarg termini i a curt termini. És a dir, vull estar boníssim a l'estiu. Eh? Vull dir, vale, començaré a fer gimnàstica ara. Què passa? Bueno, ja ho faré quan arribi. És a dir, a llarg termini, compromís. Però si resulta que si aquesta setmana no vaig, pago més, i vaig. Aleshores, vull dir com un exemple de com entendre realment el que motiva la gent és fonamental. Esta es una escena del Macbeth
de una compañía, la famosa obra de Shakespeare, de la compañía Punch Drunk de Londres, una de las compañías más importantes del mundo. Y su característica es que son espectáculos inmersivos. El público no está en la audiencia, como estáis vosotros aquí con respecto a nosotros, sino que el público entra dentro a la acción y el público son esas personas de aquí con esas máscaras. Yo he estado y era una de esas. Es decir, que se les permite al público, la representación teatral es un espacio como esto, y se permite al público meterse, ¿verdad?, en la acción. Ellos son los reyes del teatro inmersivo, son experiencias extraordinarias, cogen edificios enteros, los rehabilitan, hacen las obras ahí dentro, normalmente de Shakespeare, el público va y se mueve. Y ahora han lanzado una agencia de viajes que se llama Punch Drunk Travel. Y la idea es que el viajero elija tener una experiencia como esa de ahí, siendo él el centro de la atención en un viaje que se convierte en el espectáculo teatral. Entonces, han puesto una cajita en Heathrow, dentro del aeropuerto, donde viene una llave, todo está altamente teatralizado, como es lógico, porque es su experiencia, ¿vale? Entonces, no sabes lo que te va a pasar, es un viaje que te van diciendo poco a poco, y digamos que tú te vuelves el centro y el protagonista de un guión que se va escribiendo mano a mano que el viaje avanza. No se sabe mucho, porque el misterio es una parte esencial de este tema, pero conocemos a los organizadores. Él ha dicho, la prensa ha llamado la experiencia Extremely Immersive Theater, en el sentido de que no es teatro, sino que el viaje es real y es la realidad. Y él dice, your life becomes a theatrical wonderland. Everything is centered around you. Whether you are in the streets, or sitting in a cafe, or whatever you're doing, you're lost inside the show. En tu viaje estás perdido siempre dentro del espectáculo. It will be difficult, if not impossible, to pinpoint the exact place where the show stops and the real world continues. No sabemos cuándo empieza el show, cuándo termina el show y cuándo empieza la vida real. Aquest és una botiga online en què, diguem, la proposta és comprar productes fets directament, que saps d'on provenen i quina és la seva qualitat. Aquest és un fenomen que existeixen moltes coses. El que és interessant d'aquí és la idea de subscripció, és a dir, que diguem, està molt paquetitzat, és a dir, una cistella de fruita, etcètera. O sigui, han aconseguit fer una paquetització molt, molt clara directament del productor. Aquest és un fenomen interessant, és una cadena d'hamburgueseries a Japó, Mos Burger, que garanteixen la qualitat de tot el que venen. És a dir, clar, és com un contrast, perquè una hamburgueseria diries que és precisament el contrari d'alimentació sana, i en canvi la proposta del fundador, que és aquest senyor d'aquí baix, és la qualitat de la carn que s'utilitza, és a dir, que fins i tot en un camp com aquest es pot transmetre el missatge de que l'alimentació està cuidada. Itsu, que és un fenomen també a Anglaterra que té per objectiu health and happiness, com voleu, és a dir, la idea d'alimentació. N'hi ha molts, molts fenòmens a tota Europa on la bandera del restaurant és justament la garantia de qualitat i de salut. Fixeu-vos aquest altre cas, que és també el mateix, però fins i tot portant-ho a casa, o sigui, vitalista, té per objectiu, fixeu-vos, aconseguir perdre pes, menjar sa, o sigui, paquetitzacions dirigides a un determinat objectiu. És a dir, aquest és el menjar diari que necessites amb un dietista per perdre pes, és a dir, que hi ha de tot, amb la línia de menjar bé i bo. Aquest també és molt interessant, és un fenomen a tot el món, és un emprenedor, també està a Espanya allà, i que el que fan és creant una infraestructura que permet que et portin a casa el menjar dels restaurants que estan a prop teu. És a dir, ells el que fan és, tu esculls un restaurant i ells s'encarreguen d'anar al restaurant a buscar el menjar i portar-te'l. Els restaurants que entren dintre d'aquesta història. És molt senzill, o sigui, en el restaurant tenen un petit terminal, una pantalla, en el que van rebent les comandes que la gent fa. És a dir, per tant, és una capa d'infraestructura, Just Eat, que et permet rebre a domicili ja no les pizzas de torn, sinó qualsevol menjar d'aquells restaurants que estiguin en aquesta cadena, que hi ha cada vegada més cadenes al món. Però tot això va més que menjar, és a dir, els restaurants cada vegada més són experiències més combinades. Poso un parell d'exemples. Aquest és un exemple, es diu La Paradeta, n'hi ha bastants a Catalunya en aquests moments, i la idea és una botiga de marisqueria on realment vas a menjar, és a dir, però tu ho esculls, o sigui, és una combinació d'una botiga i un restaurant, és a dir, tu directament ho agafes, agafes el producte, fas el teu plat i aleshores allà ho cuines. Un fenomen que els woks
les botigues dels wooks xinesos estan fent molt bé, o sigui, de manera molt, molt extensiva. Espero que hagi sigut d'utilitat i a més hàgiu disfrutat i gràcies per haver aguantat aquests últims minuts amb l'olor fantàstica que arriba, que ens està generant uns sucs gàstrics. Només una última cosa, si us agrada i no heu vist l'anterior, l'Update 6 està en un aplicatiu disponible per iPad i per iPhone, és a dir, que els que vulgueu, només si aneu a la botiga d'Apple i poseu Update 6, allà el tindreu per si el voleu veure. Està molt ben editat i és una forma també de poder veure les coses amb més tranquil·litat. Aquest encara no està, estarà d'aquí uns mesos, però en el seu moment ja us ho avisaré. Aparecemos él y yo en vídeo y eso. Molt bé, moltes gràcies.